L'alcaldessa de Benifaió, Amparo Arcís, ha rebut este matí a representants de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana i del Club Esportiu Benifaió per ultimar detalls d'ubicació i seguretat sobre l'exposició de la Copa del Món i Copes Europees al municipi. Com ja es va avançar, dijous 2 d'octubre els veïns tindran l'oportunitat de fotografiar-se al Centre Cultural amb estos trofeus aconseguits per la selecció espanyola. Després de la petició del club i de l'Ajuntament de la Corporació Municipal, la Real Federació Espanyola de Futbol ha decidit que sí que podien vindre les copes, s'exposarien així al poble de Benifaió, i la veritat, la funció de la Federació Valenciana és simplement fer la intermediació i ajudar a que tota la gent del poble pugui tindre les copes així. I aquest dia, el dijous 2 d'octubre, tindrem així la Copa del Món, que es va guanyar a Sud-àfrica 2010, i les Copes d'Europa, que es van guanyar tant a l'any 2008 com l'any 2012. Un dia, crec que de festa i d'il·lusió per al poble, i aquest dia se farà una recepció oficial a l'Ajuntament quan vinguin les copes perquè la Corporació Municipal pugui rebre els màxims trofeus del futbol europeu al llarg de la seva història, i a partir d'ahir estem negociant les horaris, però en principi a partir de les 10:30 a 11 tota la gent del poble, tots els aficionats poden vindre així, veure les copes en la Casa de la Cultura Enric Valor, hasta que a partir de les 7:30 o les 8, quan el club i l'Ajuntament estimen, se pugui fer la gala de presentació de tots els equips i de totes les categories del futbol base del poble. Crec que és un dia d'alegria, un dia d'il·lusió i, a pesar del resultat de l'últim Mundial, un dia per a recordar que Espanya ha estat en lo més alt del futbol internacional. És una satisfacció per al Club Esportiu Benifaió després d'uns mesos d'intentones fallides, simplement perquè les copes han estat molt sol·licitades, el que puguen vindre a Benifaió. I és una satisfacció per al club perquè és una manera més de recolzar el futbol i la cultura del futbol al poble, i des del club es convida a tot el poble de Benifaió a que puguen veure les copes i fotografiar-se amb elles. I que realment totes aquelles persones que pensaven que mai veurien unes copes així en el seu poble les tenen. Des de l'Ajuntament estem posant totes les infraestructures necessàries perquè la vinguda d'aquestes copes tinguin la repercussió en els veïns que mereixen. I hem posat el que és el centre cultural, estarà exposat així, estem mirant ara les mesures de seguretat, i aprofitant que aquestes copes van estar així a Benifaió, el Club Deportiu el que va fer és la presentació de tots els seus equips i tindrem un gran dia de festa del futbol en Benifaió, que esperem que els veïns convidem a que participen en nosaltres, que vinguin a visitar aquestes copes i que siga un dia gran de futbol per a Benifaió.